Doncs apa, que ja sabeu que la col·laboració que tenim amb el diari La Mañana i juntament amb COPE Lleida us duiem aquestes entrevistes electorals d'aquesta campanya que doncs, clourà amb les eleccions d'aquest diumenge 26 de maig. Avui també ens trobem a les instal·lacions, a les noves instal·lacions del diari La Mañana, ja saps que estan al carrer Príncep de Viana, 27-29, i ens acompanya avui la redactora en cap, la Laia Riverola. Laia, què tal, bon dia? Molt bé, què tal? Com estàs? Perfecte, aquí ben acompanyada. Escolta, quant temps fa que estàs treballant a La Mañana? Doncs concretament 6 anys. 6 anys. 6 anys ja. I què tal el canvi? Doncs molt positiu, la veritat és que molt positiu. Hem guanyat molt, estem al mig de la ciutat, els veïns ens han acollit meravellosament, quan no ens conviden a cafès, ens conviden a pastes, i per tant, millor impossible. Molt bé. Doncs gràcies, Laia. També ens acompanya la redactora Iris Carnicer, que ja sabeu, com sempre, ens donarà el perfil personal de la persona en qui entrevistem. Iris, què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia. Ja és la sisena, Iris. Només ens en falta un ja. Gràcies per estar amb nosaltres. I avui ens acompanya el cap de llista de Junts per Catalunya Lleida, el Toni Postius. Toni, què tal? Benvingut. Moltes gràcies, un plaer estar aquí. La veritat és que teniu una seu molt maca. Gràcies. Sant enveja. Amb el Toni ja fa dies que ens coneixem, però com sempre li preguntarem, ens podem tractar de tu. Ui, evidentment. Molt bé, doncs gràcies. Com està anant, per cert, la campanya electoral? Bé, és una campanya que està anant, diguéssim, molt contaminada una mica per la situació que està passant a nivell de l'Estat aquesta mateixa setmana, amb tota la situació dels presos a nivell del Congrés, el judici, hi ha moltes qüestions, les eleccions europees, per tant també distorsionen una mica el que va ser una campanya a les eleccions municipals de fa 4 anys. Però, vaja, bastant tranquil·la, anem explicant als barris, a la societat, doncs, quin és el nostre projecte, i el que sí que percebem són moltíssimes ganes de canvi a la ciutat de Lleida. Mm-hmm. Són les terceres, no, teves? Bé, de fet... Com a cap de llista la segona és, però ja vas participar les de fa 8 anys. Bé, jo vaig presentar, anar a la llista l'any 2011 com a número 6, se suposava que no havia d'entrar, i casualitats, doncs, al final els lleidatans van fer la confiança a la candidatura d'aquell moment, I la veritat és que són les meves quartes eleccions perquè són les segones a nivell municipal i dues sí, també correcte. Quan vaig estar al Congrés dels Diputats en aquestes dues darreres legislatures. Doncs anem a conèixer una mica més el Toni Postius, Iris. Genial, doncs el Toni Postius i Terrado és enginyer tècnic en informàtica de gestió, és veí del barri de la Mariola i aquest 26 de maig encapçala la llista de Junts per Catalunya als comicis municipals després d'haver estat candidat l'any 2015 sota les sigles de Convergència i Unió. Postius és president del grup municipal del Partit Demòcrata de la Paeria i en el darrer mandat també ha compaginat el seu paper de líder de l'oposició a l'Ajuntament amb el de diputat al Congrés. A banda de la seva trajectòria política, Postius és llicenciat en dret i també és membre de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Lleida. Es defineix a si mateix com un apassionat de la música i de la cultura i és un aficionat del muntanyisme. En aquest nou mandat, Postius ha renunciat al Congrés per centrar-se en la ciutat i amb l'objectiu de convertir-se en el pròxim alcalde de la ciutat de Lleida i posar fi a 40 anys de governs socialistes a la capital del Segrià. Toni, què et sembla aquest perfil? Bé, molt ajustat, tot i que afegiria que com que el muntanyisme, compaginar-ho doncs, amb la dedicació a la ciutat és bastant complicat i muntanyes per aquí a prop no en tenim, m'he aficionat darrerament a córrer i per tant sóc dels habituals que les curses de 5 i 10 quilòmetres doncs, em podeu veure en calça curta corrent i suant allò de valent. Molt bé, molt bé. La qüestió és fer algun exercici, sí, no? No estar només assegut. Va bé, ara, per desconnectar una mica i també alliberar endorfines, que també està de moda, ajuda. Sí, el ràpid. Està de moda, però també, personalment a mi, m'ajuda moltíssim a poder desconnectar i sobretot a alliberar endorfines i optimisme, sobretot. Mm-hmm. Toni, qui t'acompanya a la llista? Bé, he fet una candidatura bastant transversal, de fet, prop del 80% de les persones que m'acompanyen en aquesta candidatura són persones que s'incorporen per primer cop doncs, al món polític, diguem-ho així. Nosaltres vam defensar en el seu moment que s'hauria de fer una candidatura unitària per a aquestes eleccions municipals, ho vam plantejar a formacions com Esquerra Republicana i d'altres, finalment no va ser possible, no per nosaltres, i per tant el plantejament que jo vaig fer doncs, va ser reconvertir el que era la llista habitual que haguéssim fet fa 4 anys o fa 8 anys amb una candidatura de ciutat molt transversal, molt oberta, formada per 37 persones, homes i dones de diferents procedències, de tots els barris, amb perfils molt diversos entre si, però que justament intenta ser, diguéssim, l'esperit més unitari, diguem, que nosaltres defensem amb aquesta candidatura. Es preveu un resultat molt igualat de cara a diumenge,
dic que es preveu perquè això no se sap fins què passa, ja? Sí. Però a priori sembla, tot sembla indicar que ens podem anar oblidant durant una temporada de les majories absolutes, i per tant tot fa indicar que s'haurà d'arribar a acords, i acords de més de dos. Vosaltres quina política de pactes teniu abans dels resultats? Abans deia que nosaltres havíem estat els que defensàvem la unitat, doncs, cara a aquestes eleccions municipals, també som els que diem que volem unitat després de les properes eleccions municipals, i en aquest aspecte ho hem dit per activa i per passiva. Ni en el supòsit que arribéssim a tenir majoria absoluta, nosaltres oferirem a Esquerra Republicana de participar en aquest govern municipal que s'haurà de bastir i configurar, doncs, per dur el canvi a la ciutat de Lleida. Tenim molts reptes pel davant a nivell de ciutat que requeriran amplis consensos, i per tant jo crec que ens podem entendre bastant bé amb els companys d'Esquerra, que ja estem governant a la Generalitat de Catalunya, i sobretot abordar els reptes que tenim i les qüestions que fa tants i tants anys que parlem i que estan pendents de resoldre's. Però hi ha algun partit amb el que hi ha una línia vermella amb el que no es pactaria de cap de les maneres? Bé, és evident que nosaltres no arribarem, doncs, a acords amb les formacions del 155, perquè és evident que partits que s'han negat a condemnar la violència, s'han negat, per exemple, a portar els responsables de les càrregues policials que van haver-hi a la ciutat de Lleida el dia 1 d'octubre, doncs no hi podem estar d'acord de cap de les maneres. I de fet tots vam signar aquesta setmana passada un document que proposava l'Assemblea Nacional Catalana i també Òmnium, en què dèiem que ens havíem de donar un recolzament recíproc i que ens comprometíem justament a no donar suport ni poder pactar, doncs, amb les formacions del 155. Això és d'una banda pel que fa referència a configurar un govern. Després, evidentment, els plens, projectes un a un, doncs això ja hi haurà qüestions que podràs posar d'acord amb uns o amb els altres, però el canvi a la ciutat de Lleida, jo crec que després de 40 anys del Partit Socialista, crec que tothom és conscient de que ha d'haver-hi una nova etapa a la ciutat. Escolta, només un incís ràpid. Sí. Aquesta llista unitària, per què no es va acabar fent? Bé, bàsic... Sí, va haver algun problema concret o no? No, nosaltres vam dir que estàvem disposats a configurar una llista unitària sense cap tipus de condició prèvia, perquè anàvem amb una negociació i, per tant, en aquest sentit, on estàvem disposats a parlar absolutament de tot, però per part d'Esquerra Republicana, doncs, va ser la seva aposta, doncs, de presentar-se de forma solitària, sols, no? Sense... És a dir, el problema ve de més lluny de Lleida? És un problema que ara és Puigdemont? No, segurament, des del punt de vista de que Esquerra Republicana ha fet una aposta no tan sols a Lleida, sinó a tota Catalunya, en clau municipal i també en clau europees, de no fer candidatures unitàries. Recordo perfectament com el president Puigdemont a les eleccions europees doncs va dir: escolta, si Oriol Junqueras vol concórrer a les eleccions europees, que hi vagi ell de cap de llista, jo vaig ser número 2, perquè el que és important és la unitat, i per tant és una derivada en clau local del que ha passat a nivell nacional. Anem a tocar grans temes, Laia. N'hi ha un que nosaltres a la ràdio estem tractant de manera especial. Tenim en marxa una campanya per fomentar o parlar o ajudar o donar a conèixer, si és que encara no es coneix del tot, doncs el tema del comerç local, que al final és un bon motor econòmic a la ciutat de Lleida. Toni, les grans superfícies, que és un tema comú també als darrers plens, dels darrers anys, no d'aquest darrer any, sinó de tota la legislatura, quina és la vostra postura, finalment, de les grans superfícies a Lleida, i si implantar-les, de quin tipus? Bé, nosaltres, com a zona d'especial, diguéssim, interès o preferent perquè s'instal·li un equipament comercial de grans dimensions, el que proposem és que sigui el Pla de l'Estació. És justament una zona molt a prop d'aquí. Per què? Perquè bàsicament ens trobem que tenim pendent encara de resoldre, doncs, aquest àmbit que ens permetria acabar de cosir pardinyes amb el centre, dinamitzar comercialment tot el que és Príncep de Viana, carrer Sant Clavé, el carrer Cardenal Remolins, que és l'entrada natural a l'Eix, dinamitzar la Rambla Ferran, que tots som molt conscients en quina situació es troba, tot el barri de l'estació, i finalment també abordar el que és la construcció de l'estació d'autobusos. I tot això ho haurem de fer de la mà de la iniciativa privada. Hi ha interès d'operadors a venir a la ciutat, el que passa que també el pla de l'estació té una sèrie de càrregues que fa que els operadors, si els dones opció de poder-se instal·lar en un altre lloc, no hagin de suportar aquestes càrregues, i per tant sempre intenten, doncs, anar a d'altres zones, com per exemple s'ha parlat molt del
del complex Gran Rufea, la zona de la carretera d'Alcarràs. S'ha parlat també molt de... Aquest és l'únic que a hores d'ara té tots els permisos per començar. Sí, té tots els permisos per començar, el que passa que és petit i per tant no acaba de desenvolupar-se des d'aquest punt de vista. Però també podríem parlar del projecte de Carrefour, que també es va anunciar fa 2 o 3 anys que també es començaria, no s'ha fet absolutament res. També tenim el projecte de Torres Salses, que és un projecte que des del punt de vista urbanístic nosaltres no hi estem d'acord per una senzilla raó. Perquè pel que fa referència, una cosa són els grans equipaments comercials, que és el que plantegem aquí al Pla de l'Estació, i l'altre són els equipaments comercials de format mig. La nostra aposta en aquest aspecte és que s'instal·lin de forma descentralitzada al conjunt dels barris de la ciutat per una senzilla raó. Tenim el fenomen de la desertització comercial, això vol dir que tenim molts carrers amb botigues tancades. Si el consumidor o les persones que van a comprar amb un equipament d'aquestes característiques ja no entra a la ciutat o deixa d'anar a determinades zones, això perjudica una mica el comerç de proximitat, que per altra banda els barris ens demanen. Fa uns anys hi havia una campanya que deia el barri hi ha de tot. Avui en dia diríem el barri hi havia de tot. Nosaltres el que defensem és que el barri hi torni a haver de tot. Però també hem de crear sinergies amb la nova demanda, diguem, de nous equipaments comercials que ens fa la ciutadania. I per tant nosaltres el que apostem és que aquests equipaments, en comptes de situar-los allunyats del centre i de forma concentrada, els ubiquem de forma descentralitzada en aquells punts que els ubiquis o no els ubiquis et dinamitzaran el comerç que tens al costat. I per exemple podríem parlar d'instal·lar un equipament d'aquests a la cruïlla d'Alcalde Porqueres amb l'avinguda de Pinyana, que ens dinamitzaria l'entrada natural de Balàfia, que tots sabem com està Alcalde Porqueres avui en dia, o d'altres zones de la ciutat. També resolem molt bé les qüestions de caràcter, diguéssim, o relacionades amb la mobilitat, perquè després també ens trobem que la Copa d'Or, que s'ha anat modificant el planejament i s'han instal·lat molts equipaments comercials, com que allò havia de ser una zona residencial i després s'ha canviat als usos comercials, que ha passat que ni els vials estan ben preparats ni la mobilitat està ben pensada per suportar tots els problemes de trànsit que avui en dia tenim. Per tant, amb una bona ordenació, amb una bona definició d'un model comercial i tenint molt clar que al final l'urbanisme ha d'estar al servei de l'interès general, podem trobar un punt d'equilibri en què totes les parts ja acabin guanyant. Us heu fixat en algun model de ciutat en concret, en el que per exemple ja hagueu estudiat que el problema de descentralitzar el que és el comerç pot perjudicar el comerç de proximitat? Us heu fixat en algun model concret, en alguna altra ciutat? Quan parlem, per exemple, de model descentralitzat, el que és important és que els equipaments comercials de format mig no entren en competència amb el comerç petit. Per què? Perquè tenen prou entitat i a més són d'unes dimensions que no és una galeria comercial, vindria a ser un equipament com aquests que tenim a la Copa d'Or relacionats amb el bricolatge o relacionats amb el món de l'esport, etcètera, etcètera. Per tant, el que plantegem nosaltres és que aquests equipaments que no entren en competència amb el model, amb el petit comerciant, que a l'instal·lar-se de forma descentralitzada tenen una captació, tenen una potencialitat de captar gent que altrament segurament no tenirien aquelles zones de la ciutat on el barri on s'acabi instal·lant. Sempre resolent molt bé les qüestions relacionades amb la mobilitat i sempre sent molt conscients que els ciutadans ens demanen comerç de proximitat. La peculiaritat que tenim a Lleida és molt concreta. La ciutat no és assimilable a d'altres capitals que tenim a nivell de Catalunya. Per què? Perquè estem relativament a prop de tot arreu, a poc més d'una hora de Saragossa, a poc més d'una hora de la costa, una hora i mitja, per exemple, d'Andorra o una hora i mitja de Barcelona. Això fa que nosaltres haguem de ser capaços de generar prou activitat i prou model comercial, oferta comercial, però també d'oci, perquè els nostres ciutadans, els lleidatans i lleidatanes, el cap de setmana o quan vulguin estar a la ciutat no marxin fora. Perquè, clar, és evident que no podem competir mai amb Saragossa ni podem competir mai amb Barcelona perquè són ciutats que ens multipliquen per 10. Però sí que tenim una potencialitat espectacular des del punt de vista d'activitats que fem a nivell de ciutat, d'activitats que s'organitzen les pròpies entitats i, per tant, aquest mix entre el que organitza la iniciativa privada amb el que organitzem a nivell de ciutat pot fer que el cap de setmana o durant la setmana ens vingui la gent cap aquí. Parlem d'aquesta tipologia de ciutat i POUM, perquè també el tema del POUM també és un tema que ha sigut un cavall de batalla durant tota la legislatura. Hi ha hagut partits polítics que l'han estat recolzant fins ara al final, que l'han deixat de recolzar. Vosaltres a priori no l'heu acabat recolzant o no heu cregut mai que era el moment d'aprovar-lo?
Bé, no és que no estiguéssim en contra de tramitar un nou planejament urbanístic, perquè el que tenim ara data de l'any 95 i, per tant, toca revisar-lo, però sí que vam deixar molt clar que un document d'aquestes característiques ha de partir d'unes premisses molt clares. En primer lloc, transparència. En segon lloc, s'ha de pensar en l'interès general. En tercer lloc, un document com aquest, que no deixa de ser el manual d'instruccions de com ha de ser la ciutat en els propers 20 o 25 anys, el que s'ha de fer és amb molt de consens, amb molta transversalitat, perquè evidentment ara doncs, es configurarà un govern a partir de les eleccions municipals, però no sé què passarà d'aquí 15 anys, i per tant és un document que governi qui governi, tothom doncs, s'hi trobi còmode i tothom hi hagi pogut dir la seva. I això és tot el contrari del que ha passat en la tramitació d'aquest planejament a nivell de ciutat. De fet, s'ha anat aprovant tots els passos previs que es van fer fins a l'aprovació inicial, es van fer doncs, amb aquest tripartit del 155, amb el vot d'una trànsfuga, i per tant, transfuguisme i urbanisme no és diguéssim, un binomi que portin a bons resultats en aquest sentit. I en segon lloc, també el que plantejàvem nosaltres és que hem de pensar molt bé com volem que sigui la ciutat dels propers 20-25 anys i que abordi també d'una forma molt rigorosa i molt realista i tocant de peus a terra qüestions o assignatures que tenim pendents a nivell de ciutat des de fa molts anys. Parlem de model comercial, hem de definir un model comercial ben pensat i que resolgui els problemes que tenim a nivell de ciutat, perquè si prenem males decisions el que ens passa, per exemple, és les saturacions de la mobilitat que tenim, per exemple, a la zona de la Copa d'Or. Si haguessin contemplat bé o haguessin definit molt bé el model comercial en el seu moment, què hagués passat? Doncs que la Copa d'Or avui en dia no tindríem aquestes retencions, tots aquests problemes de mobilitat. Una altra assignatura pendent que tenim a nivell de Lleida és la industrialització. Tenim centenars d'hectàrees que són públiques de l'Ajuntament de l'Incasòl, tenim energia, tenim recursos, tens la universitat, vol dir que tens gent preparada i gent formada, tens moltes empreses i multinacionals que truquen a la porta cada setmana a la Generalitat perquè volen implantar-se a Catalunya, però què passa? No podem oferir Lleida. No tenim sòl industrial disponible. I per tant, aquestes inversions, aquestes empreses que creen llocs de treball de valor afegit, doncs no poden venir a la ciutat perquè no tenen aquestes condicions. Per tant, és un element que nosaltres també posem sobre la taula. Hem de ser molt flexibles, hem de crear les condicions per ser el més competitius possibles, no tan sols perquè les empreses que volen venir a Catalunya puguin venir a la ciutat, sinó que també puguin competir amb aquelles empreses que volen marxar cap a la zona de la franja. O un tercer element que també és fonamental, com creixen els barris i quins equipaments hem d'abordar tenint en compte la situació, diguéssim, demogràfica de la ciutat. Cada vegada tenim menys naixements, Lleida està perdent població, molta gent jove ens marxa i té molt a veure doncs, amb aquesta capacitat de crear llocs de treball, però per altra banda que ens trobem una població que cada cop està més envellida i per tant no tan sols hem de pensar en escoles bressol, sinó que també hem de pensar en equipaments per la gent gran, per la nova necessitat d'habitatges, per exemple, amb serveis compartits, per centres de dia, i això ho hem de dibuixar també al planejament urbanístic, perquè a partir d'aquí llavors els promotors i les empreses sabran molt bé quines són les apostes a nivell de ciutat. Per tant, reptes molt importants que requereixen molt de consens, que requereixen de debats amplis, que no hi hagin presses i, sobretot, hem de ser el més encertats possibles perquè les males decisions en urbanisme després es paguen durant molts anys. Hi ha un tema també referent amb aquest creixement de la ciutat o amb aquest planejament de la ciutat com és l'ecologia i la sostenibilitat, que és un tema que fins ara omple de grans titulars internacionals i que a poc a poc se'ns ha costat a nivell local, és a dir, ara ja la gent a casa ja hem de fer coses, però els ajuntaments també. Vosaltres quines propostes teniu en aquest aspecte? Bé, d'entrada hi ha un punt de partida vinculat amb l'urbanisme que té molt a veure amb la situació de l'envelliment també dels habitatges que tenim a nivell de ciutat. Tenim habitatges que comencen a tenir més de 40 i 50 anys i per tant fem una aposta molt clara per les polítiques de reforma, de rehabilitació, amb ajuts directes que volem donar via compensació dels impostos que es paguen a nivell de ciutat, com per exemple l'IBI, i hem d'incentivar doncs, que hi hagi aquesta reforma i rehabilitació que en general activitat econòmica, però també incentivar quin tipus de reformes. I aquí és evident que hem de fer una aposta molt clara per a aquelles reformes no tan sols estructurals, d'accessibilitat també important, sinó també d'eficiència energètica, d'instal·lacions de plaques fotovoltaiques i, en definitiva, de fer doncs, uns habitatges més sostenibles des del punt de vista mediambiental. La segona qüestió, també relacionada amb el planejament,
tenim nous mitjans de transport a la ciutat. No tan sols hi ha el vehicle privat, tenim un transport públic que, per exemple, continua no donant solucions de mobilitat a moltíssima gent que viu als barris més allunyats del centre, i per tant aquí hem de fer una aposta molt clara, doncs, pel transport públic, però també podríem parlar del que és les bicicletes, els patinets i d'altres sistemes, doncs, que funcionen amb un motor elèctric. Evidentment, això ha d'anar acompanyat per una xarxa de carrils bici, que estigui ben condicionada, ben arranjada, que doni seguretat als usuaris, també als peatons, que de vegades es queixen de que no es compleixin aquestes normatives, i per tant en aquest sentit tenim molt de camp a recórrer. I a més també nosaltres posem sobre la taula en valor una qüestió que és clau i és fonamental. Tenim un gran parc, que és el Parc del Segre, que va des dels Aiguamolls de la, perdó, des de la Mitjana fins als Aiguamolls de Rufea, i tot un terme municipal molt gran, on hi viu molta gent, però també tenim l'Horta, i això és un pulmó verd per la ciutat que també hem de ser capaços de posar en valor. A l'Horta tenim molt clar que tenim molta gent que viu a l'Horta i viu de l'Horta, i per tant aquesta és una activitat que nosaltres volem que continuï, continuï sent. També hem d'ajudar a que pugui evolucionar, però també hem d'aprofitar tota aquesta riquesa que tenim des del punt de vista del patrimoni natural, doncs, per posar-la en valor i per posar-la també al servei i que es pugui gaudir per part del conjunt dels ciutadans. Has pronunciat una paraula clau pràcticament per a tot ciutadà de qualsevol ciutat, no? De qualsevol municipi, que és la paraula impostos. Quina és la proposta, quina és la idea? Bé, el punt de partida que tenim a la ciutat és que tenim uns impostos de primera i uns serveis de segona o de tercera. I quan parlem d'impostos, clar, paguem, per exemple, el segon IBI més car de tot l'estat espanyol, però clar, llavors el ciutadà et diu, escolta'm, la il·luminació no és de primera, el manteniment de la via pública no és de primera, el transport públic, malgrat tot, no és de primera, o per exemple, els serveis de neteja no són de primera. Aquí ha d'haver una correspondència des del punt de vista del que es paga respecte del que s'acaba gastant. Nosaltres el que apostem és per corregir aquesta situació. Per tant, una moderació fiscal, tothom ha de pagar impostos, però pel que valen les coses, com per exemple en el cas de l'IBI o en el cas de les plusvàlues. I per tant, el que hem de fer és ser capaços, des de l'Ajuntament de Lleida, de ser més eficients des del punt de vista de la gestió econòmica, ser més rigorosos amb els diners de tots, un control i una fiscalització constant de com s'estan gastant els recursos i també les pròpies concessions municipals, generar activitat econòmica, perquè això comportarà més ingressos per la paeria, i en aquest sentit nosaltres creiem fermament que fent tot això d'aquí hi haurà capacitat de dur a terme una moderació fiscal i de rebaixar, doncs, aquells impostos que avui en dia graven i molt el conjunt dels lleidatans i les lleidatanes. Resulta incomprensible moltes vegades que a Lleida tinguem uns impostos que de vegades superen els de les grans ciutats de l'estat espanyol i que en canvi, doncs, no tinguem un servei a l'alçada d'aquestes característiques. I després en matèria social també, no? No només hi ha propostes, projectes per una ciutat, sinó també hi ha d'haver unes atencions socials. És el cas d'una imatge que cada any es repeteix, que és la dels temporers. Sí. Com es poden millorar els serveis que ara mateix reben aquestes persones? Bé, d'entrada, prenent-nos seriosament la situació que es produeix cada estiu, cada any passa exactament... Perdona, Toni. Sí. Per tant, fins ara no s'ha pres seriosament? Bé, bàsicament, tothom se'n recorda de la situació que es produeix a l'estiu quan venen els temporers, quan venen aquí, i ens en donem compte que les mesures que s'han pres no donen resposta a una situació que jo crec que ens avergonyeix a tothom com a ciutat, de veure persones dormint al carrer amb unes condicions que, en aquest humanisme de ciutat que hauríem de tenir tots plegats, constatem cada estiu que fracassem. I per tant, sempre diem, no, doncs quan acabi la temporada ens posarem seriosament per abordar aquest problema, però passa un any i tornem exactament el mateix. No? Cada estiu ha passat, no? Per això dic que hem fracassat o s'ha fracassat a nivell de ciutat. Crec que d'una vegada per totes hem d'abordar la construcció, doncs, d'un alberg per a temporers. Això ho hem de fer també en col·laboració i en coordinació amb els ens supramunicipals, perquè Lleida moltes vegades doncs, atén o rep temporers i persones immigrants que venen d'altres municipis i que per tant no és una qüestió única i exclusivament de la ciutat, però també hem de ser capaços, doncs, d'arribar a acords amb la resta d'ENSA que han de col·laborar, la pròpia Generalitat, i abordar aquesta situació, perquè sincerament que Lleida cada estiu sigui notícia per això, doncs, demostra que
i a més parlant de persones i que ho estan en alguns casos passant malament, doncs sincerament a mi m'entristeix moltíssim i penso que ens hem de prendre seriosament aquest tema d'una vegada per totes i abordar una solució estable en el temps. També comptant amb la col·laboració dels propis empresaris agraris, dels pagesos, que són els primers que volen que aquesta situació no es produeixi. Parlàvem de serveis, de diners, remunicipalització de serveis a favor, en contra? Nosaltres el plantejament que fem és el següent. El que ha de fer l'Ajuntament és fer d'Ajuntament i gestionar aquells serveis que li són propis i que per tant ha d'explotar directament perquè li correspon per llei. Pel que fa referència als serveis que han de ser, que s'han de prestar per part del municipi, però que hi ha la possibilitat de que siguin gestionats doncs, per empreses especialitzades, el que plantegem d'entrada és que l'Ajuntament faci el que ha de fer i que, per tant, les empreses especialistes facin el que han de fer. Això no vol dir que hem d'analitzar cas a cas què és el que, com hem d'explotar doncs, un servei concret, com per exemple el transport públic, el manteniment, la neteja, la gestió de la zona blava o la gestió de l'aigua, per exemple. I en aquest aspecte posem sobre la taula tres qüestions. A mesura que es vagin vencent les concessions que tenim doncs, aquests serveis, hem d'analitzar aquests serveis per si hem de decidir tornar-los a treure a concurs o gestionar-ho nosaltres directament. I ha de complir tres premisses. La primera, que el servei que es doni al ciutadà, que acaba sent el receptor d'aquest, sigui doncs, el més excel·lent possible, no? I per tant hem d'analitzar si nosaltres directament o una empresa ho pot fer millor. La segona qüestió, que des del punt de vista del cost que ha d'assumir el propi ciutadà, doncs, que aquest sigui el menor possible per amb ell o per amb ella, i per tant doncs, veure i fer els números. I en tercer lloc, també anar a buscar el cost d'oportunitat per la pròpia administració local, que és la que acaba sufragant el dèficit que té aquell servei, no? I que per això es paguen impostos. El que no pot passar, per exemple, és que amb la gestió de l'aigua a la ciutat de Lleida paguem una aigua caríssima quan tenim aquest recurs que en tenim, malgrat tot, i que, per altra banda, la contraprestació comporti moltes queixes per part de l'usuari. I, sobretot, una qüestió important. Es gestioni des del punt de vista públic o gestioni des del punt de vista d'una empresa, el que ha d'haver-hi és un seguiment constant i directe, per exemple, en el cas de les concessions. Avui en dia, per exemple, només tenim un enginyer industrial a tot l'Ajuntament de Lleida que vetlla pel compliment de les concessions, i en tenim centenars. Materialment és impossible de fer aquest seguiment. I clar, al final què passa? Que moltes vegades les pròpies empreses concessionàries són les primeres en incomplir allò que es van obligar a fer quan van a guanyar el concurs corresponent. I això és el que evidentment s'ha de corregir. Amb una bona fiscalització, fent uns plecs de condicions, uns contractes doncs, de manera rigorosa i ben fets, ens estalviaríem molts dels problemes que tenim avui en dia. I per tant nosaltres a priori el que entenem és que l'Ajuntament ha de fer d'Ajuntament, que els serveis els han d'explotar aquelles empreses que estiguin preparades, formades i que puguin excel·lir en la prestació del servei, però que hem d'analitzar cas a cas doncs, per quin model acabem optant. Ens falta poc temps, però hi ha uns temes concrets que, sí, que hem de treure. N'hi ha un que sempre me'l recorda l'Andrea Rodríguez, que és redactor en cap d'aquesta casa de la mañana, i és el tema de les bases. És a dir, el tema de les bases és una pila de metres quadrats que estan allí i que a priori dic, des de fora sembla que no se sàpigui què se n'ha de fer. Bé, les bases del PICAT és un exemple de perquè quan nosaltres diem de que 40 anys el Partit Socialista a Lleida ens ha portat a un model que ja no dona més de si. Perquè fa 4 anys, fa 8 anys, fa 12 anys que parlem de les bases del PICAT, que parlem de la Rambla Ferran, que parlem dels Camps Elisis, que parlem, per exemple, del pavelló de vidre, que parlem de l'estació d'autobusos i de grans projectes i de grans assignatures pendents que no s'han acabat d'abordar. El nostre punt de partida, al final, és que les bases del PICAT, el que hem de fer en aquesta zona, que en el seu moment havia tingut un moment esplendorós, el que hem de fer és un plantejament realista, que vol dir doncs, tirar endavant aquells projectes que siguin viables. On hi ha interès, per exemple, de fer a les bases? Doncs, per exemple, l'instal·lació d'un càmping. Hi ha operadors que estan disposats a anar-hi. Vam acordar un equip de govern el 2015 de tirar endavant això d'aquí. S'han passat 3 anys intentant de tirar endavant això d'aquí perquè vam molt lents a nivell d'urbanisme i ja ens trobem que hi ha una moratòria de la Generalitat de Catalunya respecte dels càmpings. Però aquesta moratòria es pot aixecar immediatament, en el cas de Lleida, i tirar endavant doncs, un càmping de dimensions modestes, que doncs, s'instal·li un restaurant, que s'encarregui també de la gestió de tota la zona verda, que avui en dia també es troba en males condicions i que per tant hi hagi algú que velli doncs, no tan sols pel manteniment, sinó també per la seguretat, perquè tots els veïns de la zona el que et diuen és que el cap de setmana, a les nits, doncs, es produeixen actes incívics i vandàlics i en definitiva a tots se'ns cau una mica la cara de vergonya i ens entristeix
quan passes el cap de setmana per la carretera d'Osca i mires com estan les bases, no? I el que havien arribat a ser, és un espai que no ens podem permetre el luxe de que continuï amb aquesta degradació, i nosaltres ho tenim molt clar. Si governem, serà de les primeres qüestions que abordarem, i us ben asseguro que d'aquí 4 anys no parlarem de les bases, sinó de com les hem recuperat, i és un dels temes que són claus i fonamentals. Això està gravat, eh? Sí, no. D'aquí 4 anys no tinc... ens emplacem. Si ens correspon a nosaltres gestionar l'Ajuntament de Lleida, serà una de les qüestions prioritàries. Ja n'he parlat amb el conseller de com poder aixecar aquesta moratòria, he parlat amb inversors que també volen venir aquí, i l'únic que hem de fer és posar facilitats i premer l'accelerador amb aquest tema. I que haurà un festival de música, ho dic perquè l'Andrés t'ho sugerirà, això. Bé, i podria càpiga. Bé, i podria arribar a caber des del punt de vista de que quan l'operador aquest que vulgui tirar endavant el càmping, doncs contempli que es puguin fer activitats d'aquestes característiques i les puguem fer compatibles. I crec que en aquest sentit aquell espai pot donar molt de joc amb moltes qüestions i amb moltes iniciatives que es puguin arribar a fer. L'únic que hem de fer és sentar-nos una vegada per totes i tirar endavant un projecte que tota la ciutat demana, però que estem on estem. Abans d'acabar, el gran repte de Lleida? Jo, per mi, el gran repte de Lleida, d'una banda, és una aposta clara i decidida, doncs, per la industrialització, per fer aquesta revolució industrial del segle XXI que hem de fer com a ciutat, que ens permetrà revertir la situació de pèrdua de població, que la nostra gent jove es pugui quedar, que els que han marxat puguin tornar i els que no troben feina també trobin la seva oportunitat. I en segon lloc, hi ha un repte que és clau i és fonamental. La ciutat ha de reivindicar la seva capitalitat envers el país. Som la segona capital del país, Catalunya comença també a Lleida, hem d'anar costat per costat amb el territori, reivindicar tot allò que ens correspon i també reivindicar el nostre paper, doncs, des del punt de vista d'aquesta construcció nacional en el procés que estem duent a terme en els últims anys. Doncs ara sí, ha arribat el moment en el que et deixem aquest minut d'or perquè puguis demanar el vot, evidentment, per aquestes eleccions d'aquest diumenge 26 de maig. Molt bé. Aquest diumenge voteu Junts per Catalunya. A les eleccions europees, els lleidatans i les lleidatanes tenim l'oportunitat per primer cop de votar el president legítim de Catalunya i d'enviar un missatge molt clar. L'exili no és oblit i resistim. I a les eleccions municipals també tenim una gran oportunitat, els lleidatans i les lleidatanes, d'encetar una nova etapa que deixi enrere 40 anys el Partit Socialista, 4 anys de 155, un canvi liderat per una nova generació que porti, doncs, a la ciutat una altra vegada a recuperar l'orgull i l'autoestima de ser lleidatans i lleidatanes, perquè som capital. Per tant, aquest diumenge, postius a Lleida i Puigdemont a Europa. Doncs hem arribat al final, com sempre, gràcies a la Iris Carnicer per la seva introducció. Laia Riverola, escolta, que ha estat un plaer. Igualment. Se m'ha fet molt ràpid, m'ha passat ràpid. Això és bo, això és positiu, eh? I, bueno, gràcies per obrir-nos les portes de casa vostra. A vosaltres per venir. I el Toni Postius, candidat a l'alcaldia a aquestes properes eleccions per Junts per Catalunya a Lleida. Com sempre, un plaer, gràcies per estar amb nosaltres i que vagi tot molt bé. Un plaer, gràcies. Molta sort. I nosaltres ho deixem aquí. Ja sabeu que aquesta entrevista demà la podeu llegir acompanyada de fotografies i més dades a l'edició del Diari de la Mañana, també al seu canal de YouTube. I nosaltres demà a 1:15 a Cope Lleida tornem amb una nova entrevista electoral. Gràcies.